bufaré ben fort i vosaltres heu de fer com jo de petit. L'agafeu, l'agafeu, l'agafeu. Ui, se'n cau. I la poseu a les butxaques. Vale? Una, dos i tres. Agafeu-la, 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 agafeu-la. I poseu-la a les butxaques, i si no teniu butxaques, a la sabata, però guardeu-la bé, guardeu-la bé. Ja teniu la pols màgica tots? Sí! Sí? I aleshores, per activar el poder